perquè en un moment que l'educació està més que mai sota la lupa, avui volem parlar d'un projecte d'ensenyament diferent, molt vinculat a la natura. Enric Rubio, Ràdio Cardedeu. Doncs sí, Isaac, així és. I és que, com bé dius, és un projecte diferent amb uns pilars molt clars, concretament 5. La natura, l'individu, la comunitat, l'autonomia i el transfeminisme i l'antiracisme. Així que avui volem conèixer més de prop aquesta experiència educativa que abarca des dels 3 fins als 6 anys, emmarcada dins dels principis de les escoles del Bosc. Està ubicada a Vilamajor, això sí, a Sant Antoni de Vilamajor. I per fer-ho saludarem a l'Euge, disculpa'm, ara em dirà com dir-ho bé, per si m'he equivocat. Mare de, com diu ella, un parell de petites, la Bruna, Follet jubilada, i la Jana, que encara hi segueix anant. Molt bon dia, Euge, i moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres pel Territori 17. Com estàs? Bon dia. Molt bé, molt contenta de ser aquí amb vosaltres avui. He dit bé el teu nom, abans que res? Euge. Euge, perfecte. Sí, gràcies. Ara ho direm bé, doncs. Com bé deia l'Isaac fa uns moments, estem en un moment on l'ensenyament omple titulars, o de fet els ha omplert fins fa 4 dies perquè els titulars van així, no? I m'interessa molt poder conèixer més a fons el vostre projecte. Explica'ns on i quan va néixer Follets de Bosc. Doncs Follets del Bosc neix ara fa 9 anys, 9 cursos. Va ser la iniciativa d'un conjunt de famílies, un petit grup de famílies que se sentien una mica neguitoses per veure com continuaven amb l'acompanyament de les seves criatures i no es van veure molt convençudes pel que s'oferia a nivell de sistema educatiu i van decidir acompanyar-les elles mateixes. I d'aquí va començar Follets del Bosc fins al dia d'avui. Molt bé. Com deies, la implicació de les famílies és l'eix motor, però també compta amb la implicació i presència d'educadors professionals. Així és. Nosaltres funcionem a través del grup motor, que són un grup format per algunes de les famílies i algunes de les acompanyants, i a partir d'aquí els altres 2 eixos són aquestes acompanyants que, com bé has dit, tenen un recorregut en la qüestió, en l'educació, venen de diferents bandes i han tingut diferents experiències, però totes elles estan molt ben preparades per acompanyar les nostres criatures. I el tercer puntal som les famílies, sense el qual tampoc no existiria el projecte de Follets del Bosc. Com li descriuries el projecte a algú que no estigui familiaritzat amb les escoles del Bosc? És una molt bona pregunta, Enric. No sempre és fàcil, eh? No. Jo diria que la part més important és la mirada que es té sobre l'acompanyament a aquestes criatures en aquest entorn. Es tracta de combinar, diguéssim, aquesta mirada respectuosa envers l'infant amb una mirada respectuosa cap a la natura i integrar tot plegat. I no només aquesta mirada respectuosa cap als infants i natura, sinó també cap a la resta de la comunitat que ens inclou a nosaltres com a adultes, tant com a famílies com a acompanyants. I més enllà d'això, jo diria que Follets del Bosc en els últims temps s'està esforçant molt també, i és un dels objectius que tenim com a projecte, d'enxarxar-nos amb el poble, especialment amb Vilamajor, però també amb Cardedeu, també amb Llinars i Sant Pere, i per això també proposem una sèrie d'activitats que van més enllà de nosaltres mateixes, de la nostra petita bombolla, amb la intenció d'incloure a una comunitat més extensa i que la transformació que plantegem arribi més enllà de la nostra petita comunitat. I entrant de manera més concreta, com és un dia d'un follet, deixa'm dir-ho així, explica'ns una miqueta, doncs des que arriba durant la jornada i la cloenda, com ho hem de concebre una miqueta? És a l'ús? És a dir, hi ha una hora per tothom? O explica'ns una miqueta com funciona. Sí, diguéssim que l'horari marc, per dir-ho d'alguna manera, seria de 9 a 3. Després, el dia comença en realitat a 8:45, quan una de les acompis ja està preparada per rebre les criatures. Llavors, generalment, és a l'esplanada, que li diem, que és al costat de la masia de Cal Cabrit, a Vilamajor, l'entrada al bosc. Llavors, allà és on s'esperen durant les 8:30 fins a les 9:30. Hi ha aquest marge per una arribada tranquil·la en els dies de bosc. Hi ha altres dies que anem a la biblioteca i llavors la trobada és o al Parc de Llinars o al de Can Sauleda de Vilamajor i la dinàmica és una mica diferent. Però tornant al bosc, hi ha aquesta arribada a l'esplanada i a partir de les 9:30 es fa el bon dia a l'espai dels Tronquets, una mica més enllà en el bosc, que és un espai
ja preparat perquè hi hagi una bona dinàmica en format cercle i escoltar les criatures i les acompis també, el que tinguin a dir, presentar el dia que serà. I més enllà d'això hi ha la part de l'esmorzar i en allà es decideix cap a on aniran aquell dia. I en el bosc hi ha diferents espais que ja han estat descoberts i pensats per passar el dia. També hi ha un petit refugi al costat de la masia de Cal Cabrit, que hi ha dies puntuals on hi van i comparteixen com a més petit grup, perquè, com bé has dit, són infants de 3 a 6 anys i el que hi ha és un grup gran i després hi ha petits grups i aquell dia de refugi és més per facilitar la dinàmica del petit grup. Més enllà d'això, quan s'acaba aquest matí, el que l'espera és una família que ha portat el dinar, que ha preparat a casa seva, i llavors l'acompanyament sobre la 1, de 1 a 3, és entre les acompis i les famílies que faciliten aquest espai de migdia. I a partir de les 3 és quan comença la recollida. Generalment, com que és complicat la conciliació familiar i laboral, el que fem és procurar organitzar-nos entre les famílies per allargar una mica més aquesta rebuda fins generalment 3:45 i després ja són els vincles que es vagin generant que et permeten, si tens la necessitat d'un dia arribar una mica més tard, doncs es fan plans extras més enllà de fullets. Avui me n'emporto 3, tu demà un Exactament, sí, així és. Conec bé la zona, de fet, i esteu en un lloc privilegiat, hi ha Alzinars, Pinedes, Rouredes, zones de conreu també just allà davant, molt treballades, i esteu, com bé deies, a mig camí entre diverses poblacions. El Turó de l'Home sempre a la vista, allà, evidentment. Com és d'important poder estar en un paratge com aquest per un projecte com Follets al Bosc? És fonamental, jo diria. A més, com t'he dit abans, el que procurem és arrelar-nos al territori. Llavors, Follets del Bosc, a dia d'avui, no podria ser entès a qualsevol altre indret, perquè el que procurem és fer aquesta vida en comunitat i per nosaltres és fonamental seguir treballant en la línia d'enxarxament amb el poble. De fet, ara fa pocs dies, en el context del Mes Lila que va proposar Viladones, vam fer una activitat amb la Biblioteca Joana Raspall, amb la Biblioteca de Vilamajor, on va haver-hi la presentació d'un llibre i aquesta és una activitat que hem fet durant els 3 darrers cursos i que seguirem fent en els propers que vinguin. I aquest és només un exemple. Ja està havent-hi una proposta des de Follets del Bosc d'un cicle de xerrades relacionats amb l'educació, amb l'ús de les pantalles, amb la pedagogia del risc, que és en el que es basa també Follets del Bosc, i hi ha aquesta dinàmica molt relacionada amb el territori. Per tant, a nivell comunitari ens trobaríem amb això i directament amb la vida al bosc, diguéssim. Sí que no és fàcil perquè sabem com de complicat està el tema de l'habitatge en general o de l'ús de la terra, però de moment hem trobat aquesta fórmula amb Cal Cabrit que ens està funcionant i anirem veient com es desenvolupen en els següents anys. En aquesta escola també s'hi fan tallers d'anglès, música, circ, expressió corporal. Què més hi podem trobar a l'oferta? En realitat, nosaltres no ho vivim tant com una oferta des del servei perquè no ens concebem com a tal. Llavors, el tema de les propostes ha sigut algo molt concret i derivat tant de les motivacions de les acompis com d'algunes famílies, però jo no diria que és el punt principal. El punt principal està molt més en l'acompanyament de la lentitud, en el dia a dia, el que va passant i sobretot també en el reconeixement de les emocions, l'acompanyament en conflictes, que quan tu els hi dones l'espai és el que acaba passant en el dia a dia i és una meravella veure com aquestes criatures van creixent i com s'expressen i són capaces d'elles mateixes autogestionar aquest conflicte i aquesta gestió de les seves pròpies emocions. Parlant d'això, també parleu a la vostra presentació de límits. De vegades, gent que potser no coincideix en projectes com el vostre, precisament posa els límits com a un dels temes per poder discrepar. Com els tracteu? Com es treballen? És una pregunta que realment m'interessava molt fer perquè ja dic que és un punt de discordància a vegades en debats d'aquest estil. Sí, sota el meu parer, de vegades la qüestió de la criança respectuosa s'ha malentès entenent el respecte només envers la criatura, un respecte de tota manera relatiu perquè sense límits la pròpia criatura no pot sentir-se respectada. Però
En realitat, una mica com deia abans, aquest respecte també té a veure amb el respecte a tota la comunitat i, per tant, a Follets són indispensables els límits i, de fet, els tenen molt clars, tant a nivell espaial de fins on arribar, perquè estem en un lloc que és el bosc, que és obert, no hi ha unes parets que limitin l'espai, com també a nivell de relació entre les pròpies criatures. Seria impossible imaginar-se un dia a dia a Follets si no hi haguessin uns límits molt clars que inclouen també qüestions de vegades tabú com la sexualitat. Llavors, en aquest aspecte, estem molt tranquil·les amb el que s'aconsegueix el dia a dia a Follets perquè els límits existeixen i no podríem viure sense ells. Si algun pare o mare ens està escoltant i està pensant o li està agradant la idea o li està agradant la música que va sentint del que ens expliques, Euge, què cal fer per formar part d'aquest projecte? I suposo que també ha de tenir en compte un grau d'implicació, no? Doncs sí, mira, justament ara estem en el període de portes obertes, ja en vam fer una el passat 1 de març, però aquest mateix diumenge hi ha les segones portes obertes de 10 a 12, allà mateix al costat de la masia de Cal Cabrit. Si algú volgués més informació, tenim l'Instagram amb @folletsdelbosc i allà jo crec que és la millor manera de conèixer el projecte és trepitjar l'espai i escoltar les experiències tant de les acompis com també diria de les famílies que hem estat i que continuem implicades en el projecte. Doncs, Euge, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquest matí aquí al Territori 17 i per parlar d'aquesta iniciativa, d'aquest projecte dels Follets del Bosc. Que vagi tot molt bé. Fins aviat. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé. Gràcies també, Enric, per acompanyar-nos una estona més aquest matí aquí al Territori 17. No marxis massa lluny, en el teu cas. Ni molt menys. M'acomiado d'ella i estic amb vosaltres. Perfecte, fins ara. I nosaltres que avancem al Territori 17, arribarem al punt de les 10, al moment de les